nit avui aquí per conèixer el treball de les empreses que porten a aquest sector més de 25 anys, en el sector de les TIC. Jo penso que està molt bé que el 80% d'empreses del nostre sector siguin empreses de menys de 5 treballadors, però hem de fer col·laboracions, fer fusions, fer empreses més grans. Hem d'aconseguir fer empreses potents amb capital humà i financer, diguem, de català total. Jo vull felicitar el CITEC, perquè em sembla que doncs, aquesta nit a les TIC, en la seva segona edició, és oportú i és necessari, us dona notorietat en un context dur com l'actual. Comencem, doncs, de l'entrega dels Premis a CITEC a una trajectòria de més de 25 anys de les empreses del sector. Un reconeixement molt important tenint en compte el context, l'actual context social i econòmic. Nosaltres, aquí a Sant Cugat, doncs, hem decidit, des de fa ja un any, doncs, tirar endavant un projecte ambiciós com és el convertir-nos en una ciutat, en una ciutat intel·ligent, en una Smart City, evidentment un model de ciutat que doncs, basa doncs, la prestació dels seus serveis en dotar-los d'una tecnologia intel·ligent que ens permeti gestionar molt millor els nostres recursos. Els que tenim entre mans i que en dos o tres dies estarà en el top, és crear la xarxa de telecomunicacions més important d'Europa dels últims 10 anys i dels propers 10 anys. Volem arribar amb fibra òptica a tots els municipis de Catalunya. Volia acabar només explicant-vos aquest cas real de com una persona amb menys recursos que nosaltres, invident i amb un únic producte, va poder aconseguir augmentar les vendes amb il·lusió, constància i estratègia. Espero haver-vos ajudat i moltíssimes gràcies a tots per estar aquí a l'hospital. Gràcies. Gràcies.